Caixa d'Enginyers us ofereix aquest programa. Al segon programa d'e-Engine us volem acostar al món dels vehicles que funcionen amb autogas. Parlem d'una tecnologia àmpliament implantada arreu d'Europa amb més de 8 milions d'usuaris. Es tracta de vehicles del tipus bifuel, és a dir, que poden funcionar amb benzina o gas indistintament, únicament amb l'accionament d'un pulsador i sense que el vehicle estigui aturat. Coneixerem quines modificacions tècniques són necessàries per tal de transformar un vehicle de benzina en un altre que ens permet fer servir GLP i estalviar-nos un 20% de carburant alhora que millorem les emissions a l'atmosfera. Un vehicle autogàs no és més que un vehicle de benzina que, a més d'utilitzar benzina com a carburant, també utilitza una mescla de GLPs com a carburants. Aquests vehicles estan dotats, a part de lo que seria el dipòsit de benzina, porta un altre dipòsit de GLP. Normalment s'ubica aquest dipòsit a la roda de recanvi del vehicle, i el que porta és una boquilla per subministrar-se el GLP directament des de la pistola de l'estació. Aquesta boquilla normalment està ubicada junt a la boca de la benzina. Aquí podeu veure la boca de la benzina i la boca del GLP. La connexió és totalment estanca i l'única diferència és que l'usuari, en vez d'estar espitllant la pistola, pressiona un botó que està al sortidor. Aquest botó d'aquí, llavors va pressionant fins que el dipòsit s'omple o fins que vol acabar d'omplir. El gas ve des del dipòsit a la part de davant, on està el motor, i n'hi ha una centraleta electrònica que controla tot el procés. Quan entra el gas, si entra benzina, i l'usuari pot decidir en què moment va a gas, en què moment va a benzina, sense parar. El gas arriba a la part del motor en fase líquida i a través d'un intercanviador que el tenim aquí baix i utilitzant la temperatura de l'aigua del radiador es vaporitza el gas i es regula amb una pressió fixa i ja a través d'una rampa d'injectors de gas i directament a los que són les toveres d'admissió cap al motor s'injecta el gas sense que es faci cap modificació ni cap troquelat a lo que seria el motor. Tots els vehicles de benzina poden ser transformats sempre i quan siguin tecnologia Euro 3. La tecnologia Euro 3 va arribar a Espanya cap a l'any 2000. El fet que a la combustió no n'hi hagi partícula sòlida, això el que fa és que no decanti cap a l'oli. No decanta cap a l'oli, ja que l'oli el que passa és que no s'embruta i els rosaments dintre del motor són els propis de la mecànica i no d'altres partícules. A més, són vehicles a benzina. Són vehicles que pesen menys i llavors tenen menys desgast de rodes i de frenos. A més, la mecànica del cotxe de benzina és una mecànica més senzilla, més barata a l'hora de reparació i sobretot el tema de lo que són els recanvis. Ara farem la càrrega al vehicle i com podreu veure la càrrega és similar a la d'un vehicle convencional. Això és un bocarel, el que li diem bocarel o pistola, i és una connexió normalitzada europea. I, com us comentava abans, la connectem al cotxe i és una connexió totalment estanca. La mateixa pressió del gas fa una connexió per evitar que hi hagi fuites. Els dipòsits dels vehicles mai s'omplen al 100%, com ja sabeu, qualsevol recipient de gas sempre s'omple com a màxim entre el 85 i el 80%, en el cas de dipòsits de vehicles de gas és fins al 80%. Ara anem a veure com és l'interior del vehicle. I el que és el panel de mandos, tenim dos indicadors de dipòsits, un per l'indicador de benzina i un altre per l'indicador de gas, i després internament tenim un botonet, un selector amb el que jo decideixo si vull anar a gas o a benzina. Una instal·lació de subministrament de GLP per vehicles és una instal·lació molt senzilla.
Com són GLPs i les pressions de treball són molt baixes, de l'ordre d'entre 2 i 8 bars, doncs això ens permet utilitzar tecnologia molt senzilla. Com podeu veure, es tracta d'un dipòsit. Amb aquest dipòsit va una bomba i aquesta bomba va a un sortidor, que és l'element que controla la càrrega del vehicle i pel que tu veus els litres que te va subministrant. Les pressions de treball, com us comentava, estan entre 2 bars cap a l'hivern, 8 bars cap a l'estiu i en algun moment pot pujar una miqueta més, però són pressions molt baixes. Aquest tipus d'instal·lacions per subministrament no solament les instal·len a benzineres, sinó a aquelles empreses que tenen flota, se li pot posar un mòdul, se li porta, se fa una petita legalització i podem fer-se el seu autosubministrament, el seu control. Els vehicles, ja si vinguin adaptats de fàbrica o siguin transformats per un transformador, normalment venen amb un dipòsit d'entre 36 i 57 litres. L'autonomia és semblant amb un vehicle de benzina perquè els consums són similars. En funció de l'equip instal·lat potser pots tindre una miqueta més de consum, del voltant d'un 10%, però com el cost del carburant se situa al voltant del 50% dels carburants convencionals, llavors tens un estalvi molt important. Igualment, l'electrònica, en el moment que tu te quedes sense gas, automàticament i sense que tu notis a l'hora de conduir, te passa a benzina i això el que comporta és no solament que tens l'autonomia del vehicle de la tecnologia a gas, sinó que a aquesta autonomia li afegeixes l'autonomia del vehicle a benzina. Resol el que està treballant tècnicament en diverses solucions. Una solució pot ser com aquesta, un bastidor amb el que va tot muntat, un dipòsit aeri de 13.000 o en aquest cas de 5.000, amb el sortidor totalment implementat. Això es porta amb una sola unitat, es descarrega i es fa la legalització, però també estem treballant o hem fet instal·lacions amb dipòsits enterrats, dipòsits aeris fins a 13.000 litros, que és el màxim que permet la normativa, i inclús en els sortidors integrats en les restes de mangueres, com ja veureu amb una altra imatge que us passarem. Resol ha encetat un projecte a nivell nacional d'implantació i desenvolupament del carburant autogàs, un carburant que a Europa n'hi ha al voltant de 8 milions de vehicles, al món de 21, i que el podem trobar a 33.000 benzineres europees i que aquí a Espanya a dia d'avui no ha estat desenvolupat a dia d'avui. L'autogàs a dia d'avui està considerat com el carburant alternatiu més utilitzat al món perquè té una sèrie d'avantatges mediambientals importants. Les seves baixes emissions en òxids de nitrogen, els NOx, i en partícules en suspensió, o sigui, el que diem la contaminació local, i també millora en un 15% les emissions de CO2 respecte als vehicles de benzina. Aquestes baixes emissions el fan que la Comunitat Europea lo hagi declarat com a carburant alternatiu, ecològic, i això el que fa el confereix una baixa fiscalitat. Aquesta baixa fiscalitat el que conlleva és que cap a l'usuari li arribi a un preu de compra d'aproximadament el 50% del cost dels carburants de tota la vida, de la benzina i del gasoil. A més, com al ser un carburant alternatiu, està dintre dels plans de millora de qualitat ambiental i té d'altres avantatges, com pot ser, aquí a Catalunya el descompte del 30% en els peatges de la Generalitat en dies laborables, la utilització del carril bau d'entrada a Barcelona encara que solament hi hagi una persona, descomptes en molts ajuntaments de fins al 75% en l'impost de circulació, es poden acollir a lo que són els plans PIMA-Aire i PIBE. I fins aquí el segon programa d'e-Engine, on hem pogut conèixer més detalls de com són els vehicles que permeten l'ús de benzina o GLP només amb un dit. Fins la propera.